Avui és un tret de sortida, no? De fet, per la recollida de signatures que començarà dilluns, el dia de la Diada de Sant Jordi, i que avui doncs, presentem aquesta iniciativa legislativa popular que ha estat un viacrucis, ha costat un any i mig arribar doncs, a la situació d'avui, no? Poder anunciar que definitivament ja per fi aquest dilluns doncs, iniciem aquesta recollida de les més de 500.000 signatures que, com sabeu, doncs, necessitem per poder, què, doncs? Per poder doncs, aconseguir aquestes tres coses bàsiques. No? La primera, de que el fet d'entregar l'habitatge a l'entitat bancària en la que té, a la qual se té la hipoteca impliqui quedar lliure de la deute. La segona, que és la paralització d'aquests desnonaments, i la tercera, el lloguer social. Aconseguir doncs, que l'executat tingui dret a seguir residint a l'habitatge pagant un lloguer no superior al 30% dels seus ingressos mensuals. Del 2007 a 2011 s'han presentat 349.438 execucions hipotecàries, de les quals 167.000 són processos de desallotjament a tot l'Estat. Demanar-li a la gent que s'impliqui en aquest procés de recollida de signatures, que els bancs, que les entitats financeres, que els grans poderosos d'aquest país, inclosos els governants d'ara i els governants d'abans, que també es van posar totes les traves agudes i per haver perquè això doncs, es pogués portar endavant, doncs rebin una gran bufetada ciutadana amb la gent, doncs, no que tingui d'anar molta gent a anar a buscar la signatura, sinó que sigui la pròpia gent la que reclami un full per signar perquè tinguin plena consciència del rebuig que ens produeix aquest abús que s'ha fet en centenars de milers de famílies al nostre país. Ens hem trobat en una situació de crisi originada per la fallida del sistema financer, amb tots els derivats que això podia tenir, però amb unes respostes que situen garantir la solvència de les entitats financeres, del sistema financer, al marge de les necessitats dels problemes concrets de les persones. Això ho hem vist en la mesura que s'han instrumentat tot un seguit de recursos públics adreçats a garantir aquesta solvència, recursos públics que no han disposat de cap tipus de controls per garantir que aquests recursos públics situats a disposició de les entitats financeres no s'ha garantit que servissin per reactivar l'economia, crear ocupació, mantenir d'alguna manera els nivells de vida del conjunt de la ciutadania. Aquesta problemàtica, aquesta situació que estan patint les persones que es queden sense casa i endeutades, no només és una anomalia pel que fa al context europeu e internacional, sinó que tampoc no és només una situació moralment injusta, sinó que vulnera compromisos en matèria de drets humans. Vulnera, per tant, l'article 47 de la Constitució espanyola, que estableix el dret de tothom a gaudir d'un habitatge digne i que no només consagra aquest dret, sinó que també ens recorda l'obligació dels poders públics de prohibir l'especulació. Però no només això, sinó que aquesta situació també vulnera compromisos de drets humans en matèria internacional, que bàsicament el que venen a dir és que no pot haver-hi cap desnonament per motius econòmics, tret que hi hagi un reallotjament adequat. La recent aprovació del Reial Decret impulsat pel ministre d'Economia de Guindos és una mesura, en primer lloc, molt restrictiva, a la qual hem calculat que ni el 90% de les persones afectades s'hi podrien acollir, perquè té molts requisits, entre ells que tots els membres han d'estar a l'atur, que la quota hipotecària no ha de superar el 60%, però sobretot dues mesures molt restrictives, que és que no poden haver-hi avalistes i, per altra banda, fixa una quantitat màxima de la hipoteca en 200.000 euros en grans ciutats com Barcelona o 120.000 en poblacions més petites, i aquelles hipoteques que estiguin per sobre d'aquestes quantitats no s'hi podrien acollir, quan en realitat, com deia, les hipoteques de la bombolla immobiliària superen aquestes quantitats amb escreix. Però a sobre, les poques persones que s'hi podrien acollir, en realitat pensarien, per l'anunci que va fer el govern, que es podrien acollir la dació en pagament, i no és cert. El Reial Decret el que fa és promoure, afavorir la mesura que ara mateix estan perseguint les entitats financeres, que són els refinançaments. Un mínim de recollida, un mínim de 500.000 signatures a tot l'Estat espanyol. Penso que el tenim garantit, solament que es movem molt poquet el tindríem garantit, però tenim que anar a buscar no 500.000 signatures, si fossin 10 milions seria millor, perquè seria la idea de tots els veïns, de totes les veïnes, de tots els ciutadans per poder dur a terme la bona proposta.
Quan es començarem? El dia 23 d'abril i acabarem el dia 31 d'octubre. El piso era de propiedad, me quedé en el paro, como todo, como cuando no entro en el tiro, y no puedo pagar. No puedo pagar y por ser autónomo no tenía derecho ni al paro. Me he tirado 7 meses sin cobrar nada, gracias a las amistades y a los amigos que me han estado ayudando hasta que empecé a cobrar la ayuda familiar. ¿Qué hacemos con la hipoteca? O sea, hay que pagarla, porque me reclaman el 50% de la vivienda. Y eso es imposible. Me hacen preso de Bankia. Yo soy un preso de Bankia, de por vida. De por vida soy un preso de Bankia. Y como yo, muchos amigos, porque hay que estar en la piel de cada uno. Cuando le llega el día del desahucio, hay que estar en la piel de cada uno.